Fins ara el govern només demanava un document que acreditàs que la festa del Correbou se celebrava des de feia 100 anys de manera ininterrompuda, un document que el consistori va aconseguir d'un recull de premsa del setmanari Dijous de Sóller. Enguany, per mor l'actual tramitació de la llei de benestar animal i les demandes i reclamacions administratives en contra de l'acte, s'ha ampliat la petició de documentació i el govern vol que l'Ajuntament de Fornalutx demostri any per any que des de l'any 1896 se celebra el Correbou, una documentació de la qual no disposen. Fa anys que no tenim documentació, el que no vol dir que no s'hagi fet, no s'hagi celebrat el Correbou, però documentació no en tenim perquè les festes, fins als anys 70, es va celebrar un patronat. Clar, l'Ajuntament no tenim actes de que s'hagi celebrat. Si és la llei que ens diu que no se pot celebrar el Correbou, no podrem fer Correbou, no podrem anar en contra de la llei com és normal. Així tot, l'Ajuntament, amb l'ajuda de l'arxiver Toni Quecles, ha revisat tots els documents, actes i papers de l'arxiu municipal i han confirmat que alguns anys la festa no se va celebrar principalment per motius polítics o econòmics. A més, per tractar-se d'una festa popular, potser no figura a documents oficials. El control i el pagament i compres d'aquest bou no se duen des de l'Ajuntament, sinó que ho duen els propis particulars que organitzaven la festa, no? D'aquesta manera hem trobat que no hi havia documentació física. L'Ajuntament ha confirmat que no poden presentar la documentació que li reclamen i tampoc actuaran en contra de la llei. Per tant, entenen que enguany el Correbou de Fornalutx no se podrà celebrar.